Recordar-vos que en aquests webinaris que us estem oferint aquests dies teniu tota la informació en aquest espai, on teniu el calendari de webinaris de la setmana. També podeu consultar el PDF amb la descripció de la resta de webinaris i les edicions que estan previstes. I després teniu un blog, teniu un tema per a cadascun dels webinaris. Ahir vam fer aquest webinari de vigilar la teva salut en temps del Covid, que el repetirem en una segona edició el dijous 22 d'octubre a les 4 de la tarda. I avui estem en aquest, en el webinari d'introducció al campus virtual de la URB. Pel que he vist, en alguns dels assistents ja coneixeu el campus, però repassarem alguns dels aspectes bàsics, d'acord? Teniu una documentació que, en principi, s'ha obert ara a les 4. Refresquem pàgina. Perfecte. Teniu el guió del webinari que veurem avui, un enllaç directe al vídeo d'acollida per als nous alumnes i després teniu un enllaç al qüestionari d'introducció al campus virtual que podreu començar a respondre'l quan faltin 20 minuts per acabar aquest webinari. Estarà obert doncs, a partir de les 4 i 40 minuts fins a les 6 de la tarda. D'acord? És un qüestionari molt senzillet amb 5 preguntes de verdader fals i una pregunta de valoració del webinari i una pregunta de recomanació del webinari. Si esteu atents i atentes, de ben segur que el fareu sense cap mena de problema. Complimentar aquest qüestionari és el que ens permet després que l'Oficina d'Atenció a l'Estudiant pugui tramitar els certificats d'aprofitament d'aquests webinaris. D'acord? Per aquest motiu, doncs, és interessant que el pugueu fer. Molt bé. Tanco la càmera ara mateix. Què veurem avui? He preparat un petit guió i el que veurem en aquest webinari fonamentalment serà on podem trobar l'ajuda relativa al campus virtual, com podem accedir al campus virtual, on trobem les assignatures o aules virtuals, què trobem en una aula virtual, com em puc comunicar dins d'una aula virtual, com accedir a una sala de Teams, com accedir a una classe enregistrada, com accedir als recursos, com accedir a les activitats, com lliurar, entregar una tasca, com participar en un fòrum, com respondre un qüestionari i com veig les qualificacions. Com veieu, força cosetes. Espero que tinguem temps de veure-ho tot. Molt bé. Dit això, com accedim en el campus virtual? Per accedir al campus virtual obriríem un navegador. Escriuríem l'adreça campusvirtual.urb.cat. I si no estéssim validats o validades, hauríem d'incloure la nostra clau d'accés. Jo, com que estic validat, ja m'ha recuperat la sessió. Si, per exemple, en aquest cas, ara obro una finestra privada, campus virtual, ens trobaríem en aquesta finestra d'entrada que segurament totes i tots vosaltres coneixeu, coneixeu sobradament. Abans d'iniciar la sessió, introduint el nostre nom d'usuari i la nostra clau d'accés, podem veure que en aquesta pàgina d'entrada ja tenim una sèrie d'informació que ens pot ser força útil. En primer lloc, si és la primera vegada que comencem uns estudis a la universitat i som estudiants de grau o som estudiants de màster i és el primer cop que seguim estudis a la Universitat Rovira i Virgili, potser hi haurà algunes qüestions que ens serà interessant de repassar. Quan arribem a la pàgina principal d'entrada, si ens cal ajuda, tenim diferents llocs on la podem trobar. Tenim un menú desplegable a la part esquerra de la interfície de la pantalla, que ens desplega diferents opcions d'ajuda. Algunes d'aquestes opcions estan destinades a professorat, altres estan destinades a estudiantat i algunes són comunes a professorat, estudiantat i personal d'administració i serveis. Sí? Aquí, en aquesta opció d'ajuda, podem trobar diferents opcions. Després també podem trobar en aquest bloc la informació de necessites ajuda,
on trobeu la informació clau d'algunes preguntes que són força recurrents, com per exemple, quin és el meu nom d'usuari i la meva clau d'accés, o bé com puc canviar la clau d'accés. Si cliquem l'opció de quin és el meu usuari i contrasenya o clau d'accés, que vindria a ser el mateix, veureu que el nom d'usuari es correspon al NIF escrit en un format com és els diferents nombres del nostre NIF, del nostre DNI, i la lletra en majúscula. O si accediu utilitzant un NIE, utilitzant algun d'aquests dos formats en funció de quina sigui la vostra situació. D'acord? Posteriorment, tenir en compte que la clau d'accés correspon a la data de naixement en el format dia en nombres, per exemple, 02, el mes, les tres primeres inicials escrites en majúscula del mes escrit en català. En aquest cas, tenim un exemple, el 2 de maig, doncs seria 02-MAI-78, perquè l'última dada correspon a les dues últimes xifres de l'any de naixement. Important, canviar la contrasenya un cop haguem fet el primer accés. També és important canviar-la periòdicament per qüestions de seguretat. El que passa quan canviem la clau d'accés, de vegades pot ser que l'acabem oblidant i necessitem recuperar la contrasenya. En aquesta opció d'ajuda teniu la informació per poder recuperar la vostra clau d'accés. Important en aquest punt destacar que la gestió de la clau d'accés no es fa des de campus virtual. És a dir, si oblideu o si perdeu la clau d'accés, encara que ens escriviu un correu a suport.campusvirtual@urb.cat, no us podrem oferir suport en aquest punt perquè aquest aspecte l'heu de dirigir al gestor d'identitat de la universitat. Clicant al gestor d'identitat, trobareu aquest formulari. D'acord? I si us cal més ajuda, podeu escriure un correu electrònic a l'adreça cau@urb.cat. D'acord? Per tot el que té a veure amb les qüestions d'accés. Què més ens pot interessar com a estudiants d'aquesta pàgina? El bloc manuals d'ús. No entro a consultes freqüents perquè, com us deia, hi ha apartats que estan dirigits als diferents perfils de la universitat, professorat, PAS o estudiantat, però m'interessa destacar-vos aquest punt del manuals d'ús perquè en aquest bloc d'informació trobareu informació, com us deia, relativa tant a professorat com a informació relativa, en aquest cas, de l'eina Teams, però com a estudiants us pot interessar, pensem, aquest apartat d'ajuda als estudiants. Si cliqueu en aquest bloc, veureu que aquesta documentació té un format wiki, de manera que l'anem actualitzant periòdicament a mesura que anem incorporant novetats o que hi ha noves funcionalitats en el campus virtual. Per això us recomanem que, si teniu alguna consulta, algun dubte, accediu a aquesta font d'informació, mireu si trobeu la informació que us cal i, si no, doncs, podeu dirigir-vos a suport.campusvirtual@urb.cat si és una qüestió que té a veure amb el funcionament del campus, o bé dirigir-vos al professorat de l'assignatura en qüestió si és una qüestió acadèmica. D'acord? Molt bé. Aquí també trobareu informació que pensem que us pot ser útil en diferents idiomes, orientacions i eines per mantenir l'estudi i l'activitat acadèmica a distància com a estudiants. Pensem que us pot ser més en aquesta situació actual en la que la docència s'imparteix en aquesta modalitat híbrida i, en alguns casos, en algunes assignatures, en modalitat virtual no presencial. Molt bé. Dit això, el que veurem en el webinari d'avui, en gran mesura tot el que veurem avui, està explicat en aquestes opcions d'ajuda, de manera que si mai us cal revisar alguna de les qüestions que veiem avui, podeu dirigir-vos també a aquesta font d'informació. Perfecte. També teniu el vídeo d'accés per a nous alumnes, vídeo d'accés al campus virtual, que us recomanem que el consulteu, i també teniu informació de les novetats de la versió actual del campus virtual, que està feta en model 3.8. Un cop hagués de validar,
inclourien aquí la clau d'accés i la meva, el nom d'usuari, perdó, i la meva clau d'accés. Si pel que fos l'oblides, tinguen aquí també una opció d'ajuda des de la que podria cercar per nom d'usuari o per correu electrònic. D'acord? Molt bé. Vist això, jo ja estic validat en el campus i en aquest cas estic validat com un estudiant i un cop hem entrat veiem que el que trobem és una pantalla, una pàgina on tenim diferents blocs d'informació. Un bloc lateral, un bloc central i un bloc a la nostra dreta amb diferent informació en funció de la importància que aquesta pugui tenir-hi. D'acord? Pot ser també que quan accediu en el campus, en comptes d'aquesta vista, aquesta és la vista de tauler, que és la vista cap a la que tendeix el campus virtual, veureu que un cop accediu teniu les notícies més recents i després teniu els diferents espais d'assignatura en els que esteu matriculats segons diferents criteris, per exemple, les que heu visitat recentment, o podeu fer un filtratge en funció d'aquest menú desplegable. En aquest cas, només en aquest exemple, hi tinc assignatures del curs 20-21, però si hi haguessin assignatures del curs 19-20, les podríem seleccionar també amb aquest desplegable. Sí? Què us podeu trobar? Us podeu trobar assignatures, per exemple, que us apareguin com a ocultes. Per què estan ocultes? Perquè encara el professorat responsable d'aquesta assignatura no les ha posat a disposició dels estudiants i de les estudiants. D'acord? I d'altres assignatures que sí que estan accessibles perquè ja estan obertes, com podria ser aquesta assignatura d'exemple o aquesta assignatura d'exemple. Sí? Fins aquí entenc que no hi ha cap dubte, tot és bastant senzillet. Al chat no veig cap intervenció en aquests moments. Perfecte. Anem entrant en aquesta assignatura d'exemple. En aquests moments ja estem a dins de l'assignatura d'exemple i ens trobem tres grans blocs d'informació. Un menú lateral, un menú inicial, un bloc central amb la informació principal del curs i un altre bloc lateral a la nostra dreta. I el menú que us volia comentar és aquest menú per ubicar-nos que ens va indicant en tot moment on ens trobem. D'acord? En aquest espai veureu que tenim diferents eines de comunicació. Per un costat tenim un bloc de Microsoft Teams per accedir a les sessions de videoconferència que hagi programat el professor o professora en l'assignatura, d'acord? I tenim un bloc Stream, que és on van a parar els diferents enregistraments que faci el professor o professora de l'assignatura d'aquelles sessions que s'hauran fet per videoconferència. D'acord? Per accedir amb facilitat en aquestes eines, el que recomanem sempre és que el primer que faríem seria, per exemple, obrir el navegador, anar a l'adreça de correu i validar-nos en el correu. D'acord? Un cop ens haguéssim validat, aniríem a l'adreça de campus virtual i ens validaríem com a estudiant. En aquest cas ja estic validat, per tant m'està agafant la validació anterior. D'acord? Repeteixo, a la sala Teams, de cada assignatura teniu un enllaç per accedir als enregistrar a les videoconferències d'aquella assignatura. Clicaríem a l'enllaç i utilitzaríem l'aplicació web per unir-nos a la sala corresponent. D'acord? Si volguéssim accedir als enregistraments, utilitzaríem l'opció Stream, que seria per accedir als diferents enregistraments que hi ha. No m'extenc massa en aquest punt perquè tenim un webinari que està pensat exclusivament per tractar el tema de Microsoft Teams. D'acord? Altres eines de comunicació que tenim.
tenim aquesta icona a la part superior dreta, on trobaríem el gestor de missatgeria interna del campus virtual, que seria diferent del el correu electrònic. D'acord? El correu electrònic està dintre del paquet que se'ns ofereix per part de la universitat. Aquest seria el correu electrònic i aquí ens estem referint a la missatgeria dintre del campus virtual. D'acord? Altres eines de comunicació que teniu a nivell d'assignatura seria el taulell d'avisos i notícies i el fòrum de dubtes. Sí? Aquesta assignatura, per exemple, si anéssim al taulell d'avisos i notícies, què ens trobem? Si encara no hi ha hagut cap intervenció, aquest missatge que ens recorda que en aquí només hi pot publicar, només hi pot escriure el professorat. Sí? És el que utilitzaria el professorat per fer-nos arribar aquella informació que pugui resultar d'interès, però que no requereix un diàleg amb l'estudiantat. Sí? Per exemple, doncs recordatoris de videoconferència ens les podien fer arribar per aquest taulell d'avisos i notícies. Sí? En aquest cas, ara estic com a professor. El professor entraria a l'assignatura, aniria al taulell d'avisos i notícies, afegiria un tema nou. El dilluns 19. D'acord? Enviaria el missatge al fòrum i nosaltres, quan accedíssim com a estudiants, veuríem que tenim un missatge no llegit i accediríem al missatge que ens ha fet arribar el professor en aquest cas. Com veieu, no podem respondre a la intervenció del professor des d'aquest fòrum. Sí? En canvi, recordo, continuo estant com a estudiant, en el taulell de dubtes, en el fòrum de dubtes, sí que podem, com a estudiant, fer alguna intervenció. En aquí, per exemple, tenim que un company ja ha fet una intervenció, una companya ha fet una intervenció preguntant quan seran les classes pràctiques. En aquest fòrum de dubtes, com a estudiants, què hi podem fer? Podem afegir un tema de debat nou. Algun dubte que tinguem. Aquí escriuríem la pregunta. Clicaríem el botó Enviar al fòrum. Tindríem 15 minuts per editar la nostra intervenció si ens fes falta. I ja hauríem fet arribar la nostra consulta. D'acord? D'aquesta pantalla us destaco, bàsicament, tanco aquest menú d'aquí lateral, que podeu subscriure's o desubscriure-us als fòrums. Si esteu subscrits, rebreu els missatges que s'envien en el fòrum en el vostre correu d'estudiants i, si no, el que haureu de fer per consultar-los seria entrar i anar directament a cadascun dels missatges que s'hagin fet arribar. D'acord? Com a estudiants no només podeu obrir una consulta, sinó que en aquest fòrum de dubtes també podeu respondre, a part que pugui respondre el professorat. Clicaríem a Respon i se'ns obre aquest camp de text per poder-hi escriure-hi. Per exemple, sí? Com a estudiant, puc respondre al missatge. Destacar-vos en aquí baix que teniu l'opció d'avançat. Si cliquem avançat, veurem que se'ns obre moltes més opcions, on tenim l'editor del campus virtual, l'editor Ato, que se'n diu, que veureu que és molt similar a un editor de text. Tenim diferents opcions. Si cliqueu aquesta fletxeta, se us obren més opcions. I d'aquestes, destacar-vos, per exemple, que teniu l'opció d'adjuntar
un missatge de veu o adjuntar un missatge de vídeo d'uns 2 minutets de durada en el moment d'intervenir en un fòrum. D'acord? També podeu utilitzar aquestes opcions per remarcar el que considereu més important. I podríeu també adjuntar-hi un fitxer. D'acord? El procediment d'adjuntar un fitxer serà molt similar o és el mateix que farem servir quan vulguem respondre a una tasca que ens hagi proposat el professor o professora i que requereixi que adjuntem algun document. Clicaríem el que on afegeix i afegiríem el fitxer. Ho veurem més endavant. En aquest cas, ja hem acabat el missatge, clicaríem enviar al fòrum i veiem que el nostre missatge ja s'ha enviat. Sí? També tenim 15 minuts, si volguéssim editar el missatge. I això és tot el funcionament d'un fòrum de dubtes. El funcionament també seria molt similar a l'hora de participar en un fòrum quan s'utilitzi com una activitat d'avaluació. Ho veurem més endavant si tenim temps, d'acord? Fins aquí, si hi ha algun dubte, en el chat, en principi no. Perfecte. Molt bé. Però què veiem en aquest cas? Veiem que l'estudiant 3, l'estudiant 1, no sabem qui són. No? Tenen la imatge està oculta. És interessant que quan accediu al campus virtual, si és el primer cop que hi accediu, que actualitzeu el vostre perfil. Sí? Si cliqueu aquesta fletxeta, se us obre un desplegable on teniu diferents opcions. El tauler que hem vist anteriorment, el perfil, els missatges que ja hem vist, preferències o sortir del campus virtual. Si anem a l'apartat perfil, veiem que tenim accés a diferent informació, però us destacaria en aquests moments aquesta opció d'aquí, sí? Editar el perfil. Quan anem a editar el perfil, tenim diferents camps, podem escriure una descripció amb la informació d'interès que considerem i podem actualitzar el nostre perfil. Bé, anant a fitxers i penjar un fitxer, triaríem un fitxer, aniríem a buscar-lo en el nostre ordinador i en aquest cas seleccionaríem la fotografia, penjaríem aquest fitxer i actualitzaríem el perfil. I ja hem actualitzat la nostra imatge de perfil, d'acord? Ja ens pot identificar el professor o professora de l'assignatura i els nostres companys i companyes de classe també, d'acord? Molt bé. Què més podem fer des d'aquí? Des d'aquí el que podríem fer també és anar a l'opció de preferències. També podríem accedir a editar el perfil. I aquí tenim diferents opcions, com canviar la contrasenya que comentàvem anteriorment, la pàgina principal, o podem, per exemple, modificar l'idioma preferit. Aquí el tenim en català. Podríem triar algun altre idioma dels que veieu en aquest desplegable. I el que faria seria que la informació del campus virtual la veuríem en l'idioma que haguéssim seleccionat. Veuríem la informació externa. Si nosaltres canviem l'idioma a anglès i els recursos que ens pengen els professors i professores estan en català o en castellà, òbviament, aquells recursos estaran en l'idioma català o castellà. D'acord? Què més trobem a preferències? D'aquí us destacaria les preferències del fòrum, que us pot interessar. Si cliquem a preferències del fòrum, el que podem fer, o el que us destacaria d'aquí, és aquesta opció d'aquí. Tipus de resum de missatges. Si tinc 15 assignatures i a cada assignatura tinc 3 fòrums, pot ser que rebre cada vegada un missatge, cada cop que es fa una intervenció en el fòrum, m'acabi dificultant el seguiment de l'assignatura. D'acord? Aleshores, el que puc fer és seleccionar aquestes diferents opcions, demanar-li que m'enviï un resum, allà és el missatge de correu electrònic diari, amb tots els missatges i tota la informació que hi ha als missatges dels fòrums, o simplement els assumptes del missatge de correu electrònic. D'aquesta manera, rebria només un únic correu amb totes les intervencions que s'hagin fet aquell dia dels diferents fòrums en els que estic subscrit. Sí? Subscrit en un fòrum vol dir que rebré missatges cada cop que s'enviïn missatges, en funció de si he decidit que vull un missatge diari o si vull rebre un missatge cada cop que el rebo. Però a la subscripció també puc decidir que quan escrigui en un fòrum m'hi subscrigui directament. Veureu també que en els fòrums vosaltres podeu, segons l'hagi configurat el professor o professora, decidir
si esteu subscrits o si no esteu subscrits en el fòrum. D'acord? I després us destacaria aquesta opció de seguiment dels fòrums, que és la que ens permet, quan entrem en el campus virtual i entrem en una assignatura, veure de manera destacada si hi ha algun missatge nou o no. D'acord? I en aquest cas, doncs, jo recomano si destaquen els missatges nous. Perfecte. I desaríem els canvis. Per últim, preferències de notificacions. Torno enrere. L'última opció que tenim, preferències de notificacions. En aquí podem seleccionar de les diferents objectes que utilitzem en el campus virtual, tasques, enquestes, fòrums, si volem o no rebre missatges quan estem en línia, quan estem fora de línia, sí? Bé, via web, bé, per correu electrònic o bé notificacions mòbils en cas que estem utilitzant l'aplicació mòbil del campus virtual. Bé, fins aquí. Torno a entrar a l'assignatura. I què més podem veure? Podem veure que dins d'una assignatura teniu un menú lateral amb diferents informacions. Tenim el bloc de qualificacions, que veurem més endavant. Aquest bloc que ara ho veieu visible, heu de tenir en compte que podreu veure'l o no en funció de si el professor o professora ha obert les qualificacions als estudiants. Sí? Si el professor o professora ha obert les qualificacions als estudiants, tindreu accés i podreu veure el sistema de qualificacions de l'assignatura, que és una relació de les diferents activitats i les notes, les qualificacions que aneu obtenint, però pot ser que no vegueu aquest enllaç perquè el professor o professora encara no l'hagi obert. D'acord? I després trobeu en aquest menú lateral els diferents blocs d'informació que tenim a l'assignatura. Bloc general, tema 1, tema 2, tema 3 i tema 4 en aquest cas, o recursos per ampliar. També podeu accedir als diferents apartats utilitzant aquesta molla de pa de navegació. Sí? Si cliquem en el nom de l'assignatura, tornem a la pàgina principal. Ara ocultaré aquest menú lateral, que el podem ocultar o mostrar clicant aquest botó de menú. I què destacarem ara? En una assignatura normalment trobem un bloc general on el professorat ens fa arribar informació relativa a com ens comuniquem, informació general de l'assignatura i també ens pot fer arribar activitats d'introducció o activitats generals. Sí? En aquest cas, la professora d'aquesta assignatura ha estructurat aquest bloc general amb aquesta informació on ens facilita documentació, recursos en diferents formats, en un PDF, en una pàgina web d'HTML, en un PowerPoint, una URL externa, una pàgina web externa, i ens proposa diferents activitats. Aquí tenim una activitat introductòria, veieu, en aquest cas és un fòrum com a activitat d'avaluació, tenim una activitat consulta i també ens proposa un qüestionari d'avaluació final. Després veiem que per a cada tema ha estructurat la informació amb conceptes clau, diferents recursos d'aprenentatge i diferents activitats d'avaluació. Com veieu, estic parlant de dos grans blocs d'objectes o d'informació que podem trobar en un espai d'assignatura. Per un costat trobaríem el que en diem recursos i per l'altre costat trobaríem el que serien les activitats. Bàsicament, la diferència principal és que els recursos és tot allò que el professorat ens facilita a l'aula de l'assignatura per a que tinguem accés a una informació amb la que haurem de treballar per a aprendre, per desenvolupar unes determinades competències, per dominar uns determinats continguts. I després ens proposen activitats. La diferència amb els recursos, simplement el que fem és consultar informació i amb les activitats interactuem amb aquells objectes que tenim al campus virtual. És a dir, en una activitat s'espera que nosaltres com a estudiants no només consultem l'activitat, sinó que a partir de la qual el professorat pugui valorar el nostre grau d'aprenentatge. Podeu trobar diferents tipus de recursos i diferents tipus d'activitats. Us destaco les més utilitzades.
Les més utilitzades normalment són, en quant a recursos, el que serien documents o arxius que poden tenir diferent format. Per exemple, pot ser un document PDF on el professorat ens faciliti la planificació de l'assignatura, o pot ser un arxiu, en aquest cas un PowerPoint, que, si heu vist, quan jo he clicat, ho torno a repetir, tal i com està configurada aquesta assignatura, quan cliquem en l'arxiu, en aquest cas el PowerPoint, em descarrega l'arxiu perquè hi pugui accedir directament. L'obriríem i ja podríem accedir al recurs. O un altre dels recursos més habituals són les adreces web, d'acord? Les adreces web externes. En aquest cas clicaríem, hem configurat perquè s'obre una finestra nova i en aquest recurs ens porta el manual de l'estudiant que vèiem anteriorment. També podeu trobar recursos, com aquest cas d'aquí, que és una on ens explica l'avaluació de l'assignatura, que és una pàgina web creada dintre del mateix espai assignatura. Sí? I en aquí la professora ens està explicant com s'avaluarà aquesta assignatura. Perfecte. Veureu, aquí tenim un menú lateral que ens porta el recurs anterior i un altre menú lateral que ens porta el recurs següent. Si em perdo i vull saber on estic, torno a l'assignatura, clicant en el seu nom i torno a estar a la pàgina principal. D'acord? Com a recursos, també destacar-vos, podeu trobar vídeos inclosos dintre del campus virtual que us hagi facilitat el professor o professora de l'assignatura. I a més d'aquests recursos en format text, per exemple, arxius de text o arxius en PDF, podeu trobar també l'opció de que us facilitin els recursos en un format que se'n diu format llibre. En un llibre del campus virtual, el que permet és facilitar la informació en un format navegable i en aquest cas la professora ha optat per estructurar la informació en aquests quatre blocs. Podem navegar pels diferents blocs o utilitzar les fletxes per moure'ns de manera seqüencial, consultar la documentació i també podem anar al recurs anterior o al recurs següent. Sí? Tornem a la pàgina de l'assignatura o podem anar directament al tema que ens interessa, en aquest cas el tema 1. D'acord? Des d'aquí també com a estudiant, què podria fer? Clicant a la rodeta, podria imprimir-me aquest capítol, és a dir, el resum del tema, o podria imprimir tot el llibre. D'acord? Tingueu en compte, però, que si imprimiu avui el llibre i el professorat actualitza la informació, haureu d'assegurar-vos que heu consultat l'última versió d'aquest recurs. D'acord? Molt bé. Torno al tema 1. I altres recursos que podeu trobar són carpetes on el professorat us hagi posat a dintre diferents recursos, com és el cas. No? Un document de text i un document de PowerPoint. Perfecte. Algun dubte, alguna consulta? Veig que no, de moment. Un cop ja hem consultat els materials, és quan hauríem d'intentar de resoldre alguna de les activitats que ens han proposat. Sí? Hi ha molts tipus d'activitats que podeu trobar dintre del campus virtual. De les més habituals que trobareu són activitats de tipus tasca, que identificareu perquè tenen aquesta icona en forma d'una mà sostenint un document. Quan cliquem en el nom de l'activitat, ens trobarem en una descripció de què és el que hem de fer en aquesta activitat. La descripció, òbviament, variarà en funció de la informació que hagi posat cada professor o professora. En aquest cas, la professora ens ha explicitat quins són els objectius de l'activitat, una descripció indicant-nos doncs, que és una activitat individual, el tipus de lliuraments i com s'avaluarà l'activitat. Sí? Un cop hem llegit aquesta informació, trobaríem que tenim aquí la informació del lliurament. Sí? En aquest cas, ens diu que la tasca ha vençut fa 2 hores, 56 minuts, el professorat hauria d'actualitzar la data de lliurament. Però en aquest cas, trobem també que el professor utilitza una rúbrica per qualificar aquesta activitat
on veiem els diferents criteris d'avaluació i com s'avalua cadascun d'ells. Sí? Com que la tasca ja ha vençut, no podem fer el lliurament en cas que hagi arribat la data límit, però perquè ho puguem veure, anirem a fer un altre lliurament. Sí? Anirem a buscar una altra de les activitats. Tornem a l'assignatura i anem, per exemple, al tema 2. Si tenim alguna activitat, molt bé. Activitat 2, l'espot publicitario, tenim la descripció. Aquesta tampoc, doncs vaig a fer una cosa, l'actualitzo un segon. Disculpeu-me. Vaig a actualitzar la tasca. Era amb el tema 1. Llenço els canvis. Perfecte, ho estava fent fora de pantalla. Torno a l'espera d'assignatura, disculpeu-me aquest moment d'espera. I en principi, ara ja torno a ser l'estudiant 3. La data de lliurament actualitzada. I ara, en principi, ja podem lliurar. Sí? Veieu que ara ja no en surt en vermell. Ara ens està dient que la data de venciment, és a dir, aquesta activitat la podem fer fins al dilluns 12 d'octubre a les 13:43. Ens queden 3 dies i 21 hores per lliurar aquesta activitat. Aprofito, ara que he vist el tema de la data, per explicar-vos que si tornem a l'espai, a l'espai principal de l'assignatura, en el bloc lateral veieu que tenim aquí un calendari. Aquí podem veure les diferents dates a les que tenim algun lliurament. Sí? Si mirem ara 12 d'octubre, assignatura d'exemple 2, venciment de l'activitat 1, la imatge corporativa, que és aquesta activitat que hem actualitzat. Si cliquem aquí, veuríem la informació més detallada. Sí? Veiem la descripció de l'activitat. I des d'aquí també podem anar directament a l'activitat. Sí? Torno a estar a l'activitat, perquè veieu que podem arribar-hi des de diferents llocs. Un cop llegida la informació de l'activitat i dels criteris d'avaluació, penseu que aquesta rúbrica la veiem perquè la professora ha escollit com a sistema de qualificació l'ús de rúbriques. Pot ser que utilitzi una qualificació que se'n diu senzilla i aleshores no veuríem aquesta informació, només veuríem els criteris d'avaluació que hagi descrit la professora o una avaluació guiada. Però en aquest cas, el que m'interessa destacar aquí és que aniríem al final de l'activitat i per fer el nostre lliurament clicaríem l'opció Afegeix tramesa. Un cop cliquem Afegeix tramesa, tenim l'opció d'afegir un fitxer com hem vist anteriorment. O podríem, per exemple, arrossegar-lo directament des del nostre escriptori. Sí? Agafaríem l'arxiu que ens interessés. Per exemple, exemple de fitxer lliurat per l'estudiant seria el resultat de la nostra activitat. Podríem adjuntar-lo, un document de text, o podríem adjuntar també un document de PDF. D'acord? O el fitxer en diferents formats, d'acord? Segons s'hagi estipulat el professor o professor. Desaríem els canvis. I aquí m'està sortint un missatge d'avís que em diu ep, necessari. Tens que clicar aquesta opció a la que manifestes que ets conscient de la guia de prevenció de plagi de la URB, d'acord? Fonamentalment, que aquesta activitat que estàs lliurant és una activitat que has realitzat tu mateix o tu mateixa com a estudiant, sí? Que no estàs utilitzant una activitat feta per alguna altra persona. Desaríem els canvis. I ara ja sí, un cop hem desat els canvis, ens indica que la nostra tasca ja està tramesa per a qualificar. Sí? Un cop nosaltres hem tramès l'activitat,
ens trobaríem que ara estic com a professor el professor clicaria en el nom de l'activitat veuria que dos estudiants ja han lliurat l'activitat i una d'elles ha de ser qualificada. El professor veuria que l'estudiant 3 ha lliurat l'activitat i, a partir d'aquí, podria qualificar la nostra activitat. En aquest cas, utilitzaria la rúbrica. Podria donar-nos alguna retroacció. I podria fer-nos anotacions en el mateix document. Sí? Ara, veieu? El professor podria afegir-nos alguna nota. O el que considerés. I un cop estàs qualificat, si marca l'opció de notificar als estudiants, quan desi els canvis, també ens podria adjuntar un fitxer, per exemple, un fitxer amb retroacció. Espereu que estic anant. Vull anar massa ràpid. Ara sí. I un cop ja estem qualificats, desaria els canvis. OK. I si tornem a la vista de l'estudiant, torno a ser l'estudiant 3, vaig a la pàgina principal l'estudiant rebria una notificació en el seu correu conforme ha estat qualificat si a les opcions de preferències ho ha configurat d'aquesta manera. Però quan cliqués jo com a estudiant 3 una altra vegada a l'activitat, veuria que l'activitat ja està qualificada. Sí? I aquí hi haurien els diferents arxius. En funció de com hagués configurat el professor o la professora l'activitat, aquí al final trobaríeu la mateixa rúbrica que estem veient aquí, però amb la puntuació que heu obtingut vosaltres a l'activitat. D'acord? Bé, hem vist com lliurar una activitat, hem vist com el professorat ens l'ha qualificada. Anem a veure un altre tipus d'activitat. Intento anar una miqueta més ràpid, ens queden 10 minutets. Mireu, m'interessava mostrar-vos com a tipus d'activitat. Podeu trobar activitats de tipus qüestionari, que és bastant habitual de trobar-ne. En aquesta aula on estem unificant la informació dels webinaris, ja heu vist alguns de vosaltres que teniu qüestionaris per, com us deia al principi, validar l'aprofitament d'aquest webinari. Quan un estudiant vol respondre un qüestionari, simplement el que ha de fer és clicar en l'activitat, trobarà una descripció que serà més o menys extensa segons el que hagi escrit el professor o professora i el botó de contesta el qüestionari ara. En aquest cas, ens trobem que és un qüestionari amb 5 preguntes. Podem anar a llegir les diferents preguntes. Veiem que estan les 5 preguntes totes en una mateixa pàgina. Si alguna volem desmarcar l'opció, podem clicar l'opció Esborra la meva selecció. També podem canviar d'opció, però d'aquesta manera no quedaria esborrada la selecció. Quan clico Esborra la meva selecció, em permet deixar la pregunta en blanc. D'acord? Puc marcar la pregunta per després pensar a revisar-la, si és el cas, i un cop he respost totes les preguntes, clicaria Acaba l'intent, i un cop he acabat l'intent, podria, veieu la 2, que és la que havíem marcat amb la bandereta, em queda marcada per a revisar, podria tornar a l'intent o lliurar ja el qüestionari. Si la pregunta 2 la vull revisar, podria tornar a l'intent, desmarco,
Reviso la pregunta, però m'hi repenso i la vull deixar en blanc. Acabo l'intent. Envio i acabo. Em surt un missatge de confirmació que em diu que després ja no podré canviar les respostes d'aquest intent. Envio. I en aquest cas, doncs, totes les meves respostes són incorrectes. Però, com que la professora en aquest cas l'ha configurat de manera que jo veig que la meva resposta és incorrecta, em queda marcada amb una aspa vermella, acabo la revisió, però com que la professora em permet reintentar el qüestionari i em diu que la qualificació serà la més alta, puc tornar a provar de respondre el qüestionari. Reintentaria el qüestionari clicant en aquest botó. M'interessa ensenyar-vos també aquest qüestionari perquè també podem trobar, així com el que hem vist ara, era un qüestionari d'autoavaluació, d'autoseguiment, per veure què tal vaig en aquest tema. També puc trobar un qüestionari d'avaluació final. En aquest cas, em diuen que el qüestionari està disponible de les 4 fins a les 5. Només tinc un intent. Heu vist a les instruccions, només hi ha un intent permès. Contesto el qüestionari. I en aquest cas, no puc veure totes les preguntes, sinó que em surten les preguntes una per una, perquè la professora ho ha gestionat d'aquesta manera. Respondria a les preguntes. I quan arribaria al final, podria tornar a l'intent. És un qüestionari amb temps limitat, per això tinc aquest cronòmetre de temps que m'està fent una compta enrere. Si jo no envio el qüestionari quan el temps arribi a 0, s'enviarà automàticament. Aquest intent s'ha d'enviar abans del 28 d'octubre a les 17:00. Si arriba l'hora i jo no he fet el qüestionari, es tancaria el qüestionari. I en aquest cas, com que ja l'he acabat, envio i acabo, missatge de confirmació, envio i acabo. I tal com està configurat aquest qüestionari, tan bon punt jo ja l'he enviat, puc veure la retroacció del qüestionari. Resposta correcta, resposta incorrecta, resposta incorrecta, resposta incorrecta. En aquest cas, simplement m'està dient que les respostes són incorrectes. Podem trobar també algun cas que, en funció de com estigui configurat el qüestionari, tan bon punt hem acabat el qüestionari, vegem si la resposta és correcta o incorrecta i quina és la resposta correcta, o pot ser que no ho veiem fins que el qüestionari no s'hagi tancat, no s'hagi arribat a la data final d'obertura. És a dir, si aquest qüestionari es tanca dijous dia 8 a les 5 de la tarda, doncs fins que no arribin les 5 de la tarda jo no pugui veure informació com quina és la meva nota total o si la meva resposta, a més de ser incorrecta, saber quina és la resposta correcta de les 4 opcions. Això dependrà de com el professor o professora hagi configurat el qüestionari, com l'hagi creat. Molt bé. Crec que ja ho hem vist gairebé tot. Ens queda l'últim, com veig les qualificacions. Us deia, en aquest cas, el professor o professora sí que ha obert les qualificacions, per tant, tenim aquest enllaç d'aquí, i podria veure les qualificacions de l'assignatura. Com a estudiant, clico a qualificacions, veig les diferents activitats, veig les notes de les diferents activitats i, per exemple, de l'activitat qüestionari d'autoseguiment del tema 2, doncs tinc 0 punts. Ja? Això és el que veuria de les diferents activitats. Així és com aniria veient les qualificacions que vaig obtenint al llarg de l'assignatura. I arribats en aquest punt, crec que ho hem vist tot. On trobar l'ajuda, com accedir al campus virtual, on trobem les assignatures, què trobem en una aula, com comunicar-nos, com accedir al Teams, on trobem les classes enregistrades, com accedim als recursos i a les activitats, com lliurar una tasca, com participar en un fòrum, també ho hem vist, com respondre un qüestionari, com veure les qualificacions. Doncs, arribats en aquest punt, he vist tot el que teníem previst. Ens queden encara 3 minutets. Recordar-vos que en el
en l'espai dels webinaris dels estudiants. Aquí. Torno a refrescar la pàgina. Teniu el qüestionari de valoració de la introducció al campus virtual. Només cal que cliqueu en el qüestionari. Veig que hi ha 17 persones ja l'han respost. Perfecte. I com veieu en aquest cas, a les instruccions ja les trobàveu en la descripció i després aquestes instruccions generals, molt semblants a les que trobareu en els espais d'assignatura. Doncs, per la meva part, res, donar-vos les gràcies per haver assistit en el webinari. Recordar-vos que tenim diferents webinaris programats. Podeu consultar la programació sencera en aquest enllaç amb la descripció dels webinaris. El proper webinari, si no falla la memòria, és el dia 14 d'octubre, que faran els companys del CRAI, recursos d'informació en línia. I el dia 15 d'octubre tenim la primera sessió de MS Teams, seguiment de classes virtuals i treball col·laboratiu. Esperem que us siguin útils, que us siguin del vostre interès i res més. Moltes gràcies per la vostra assistència i fins aviat.